esperem que es pugui arrencar ben aviat, perquè repeteixo, sobretot el que és el pom de dalt, la canalla creix, les posicions doncs, podrien canviar, la gent molt de temps parada doncs, provoca doncs, que molta feina que ja tenies ara feta, que et venia de les gestes de l'any passat, dels assajos de l'any passat, doncs hagis de reforçar-la i de treballar més per poder recuperar el fil on estaves. No? Jo crec que a nivell de castellers, quan ens deixin tornar a assajar, serà com arrencar la temporada de zero. Hem d'agafar ritme, haurem d'agafar ritme a base d'assaig i més assaig. Llavors, a nivell de canalla, una miqueta és el mateix. Serà com arrencar una miqueta de zero. Sí que és veritat que si tardem molt a arrencar, la canalla creix, no hauràs pogut fer canalla nova i és algú que sumes, és una complicació més que sumes. Com més aviat s'aixequi la temporada, més aviat podrem posar solucions, però nosaltres ja ens ha afectat molt, perquè les petites actuacions de principi de temporada són actuacions on potser doncs, els ingressos són menors, però són més nets, perquè són actuacions més properes, que no hi ha despeses de transports i altres tipus de despeses que fan que, per menors que siguin, siguin més nets per les arques de la colla. No? La colla està sanejada econòmicament i totes les despeses que tenim habituals les podem pagar amb les quotes que tenim dels socis. Sí que és veritat que hem d'estar alerta perquè la nostra font d'ingressos principal són les actuacions i ara mateix tot això està aturat. També hem hagut d'aturar unes obres de millora que teníem previstes per al local a l'expectativa del que pugui passar en les properes setmanes, mesos. Si només podem fer assajos reduïts de gent, doncs farem assajos reduïts de gent. Aquí no hi haurà problema. El tema de les mascaretes, no ho sabem. No ho sabem, és molt difícil amb els castells introduir les mascaretes, però bé, no hi ha res descartat, però pensem que amb els castells, sobretot a baix a el que és la pinya, el contacte doncs, entre nosaltres és a tocar. Jo veig complicat una actuació on es pugui limitar la gent que pot estar de públic o on es pugui limitar el número de castellers que hi poden haver. Llavors, per tant, jo crec que no variarà, sinó que tornarem a fer castells quan es recuperi la normalitat.